No són dades estadísticament fiables, és qualitatiu, no és quantitatiu. Per això no hi ha valors absoluts a l'esquerra. Però aquest, a dalt teniu els anys de naixement, al darrere no deveu veure, i aquí són les edats, però mireu, 14, 15, 16 anys, 18, 20, 22, 24, 28... Jo estic aquí amb 40 i em ve un tsunami. No, com que soc optimista, m'ho miro amb bons ulls, però hi ha gent que se'n creu que se'n creu això. És a dir, hem de començar a aprendre a gestionar grans volums d'informació, perquè si fins ara a internet ja hi havia molta informació, si fins ara internet, que era només un espai de persones jurídiques, la web del país, la web del Mundo, la web del Ministeri, la web del Departament i la web de no sé qui més, ja hi havia moltíssima informació, què passarà ara quan a més els particulars, les persones físiques, es posicionen a la xarxa publicant i creant contingut? Com es gestiona això? Hem de ser solvents en gestionar això. Llavors hi ha cosetes. La identitat digital està el més important que la que hi ha a la vida real. Jo ja he deixat de preocupar-me pel meu currículum de dos fulls i em preocupo només de què surt quan poses Genís Roca en el Google, perquè això és gestionable. L'Estat publica les dades, els diaris de la província. Si ara m'intreuen el carnet per conduir a l'Ebre de la Vida passat de voltes, això surt publicat. I una persona que sap buscar a internet trobarà, que a mi m'entén el carnet per punts. Jo ja puc anar fent currículums superguais amb una foto així superinteressant, que no. Jo estic a gestionar la meva identitat pública implica ja saber gestionar internet. Hem estat molts anys sobrevisquent amb un kit bàsic que es deia Word, Excel, PowerPoint, Google. És insuficient. Ja no en fan prou, hem de prendre noves eines. I a Catalunya és un camí de començar a entendre-les, és un camí de començar a fer-les servir, és un camí de començar a explorar aquests nous terrenys. Per aquí passaré molt ràpid, perquè no és la part on me voldria entretenir més, però cal un petit argot si vols anar a un bar de copes al vespre i ser guai com el que més. Sobretot pels que, com jo, ja passem. Què és un post? Un post és una cosa escrita en un blog. Això és un verb. Jo postejo, tu posteges i posteja. Jo haguera ho hagués postejat. Hi ha coses que ja les sabeu poder, però fem una cosa, fem un tracte. Els que no ho saben, ha arribat un punt ja que no poden preguntar-ho perquè no queda bé preguntar aquestes coses. Llavors, fem una visió ràpida i així ja tothom unifiquem nivell si algú s'havia perdut alguna cosa. Postejar és escriure en el teu blog. Jo postejo. La sessió d'avui i demà mateix la postejo. Tu posteges això, però jo no postejaré. Tu posteja el que vol i no passa res. Què és un tag? Un tag és qualsevol contingut, qualsevol, és susceptible de ser descrit a partir de la combinació de paraules clau. Sempre s'havia dit paraules clau i ara en direm tags. Cap problema, un s'adapta. Els tags són les paraules claus necessàries per descriure un contingut. No és un atribut exclusiu dels blogs. Aquesta sessió d'avui es pot explicar amb tags. Podríem dir educadors socials, justícia, Barcelona, web 2.0... I si els tags els posés jo podria posar divertit, apassionant i quina gràcia. I llavors poder posaria el plasta, què s'ha pensat i no sé què. Vale? Cadascú posa les paraules clau que considera. La millor descripció possible d'aquesta sessió és la suma de les paraules claus que tots nosaltres hem fet. Un exemple que sempre m'ha agradat molt, tret de... El Google es va dedicar a agafar tots els discursos que havien fet tots els presidents dels Estats Units adreçats a la nació al llarg de la història i va analitzar per cadascun dels paràgrafs quines eren les idees força, les paraules claus d'aquelles idees força, i el resultat va ser el núvol de paraules claus d'aquells discursos. Quan una paraula clau es repeteix moltes vegades, es representa gràficament amb la lletra més gran. Llavors, discurs del George Bush el 23 de gener del 2007. De què va parlar? Claríssim, els que ho veuen. No sé si al fons veieu alguna cosa. Però és claríssim i a més amb matisos, eh? Irak, terrorisme, economia, Al-Qaeda, una miqueta d'impostos, una miqueta d'atac. Llavors, un discurs de 50 folis processat visualment en només mig segon. Quan tens que gestionar grans volums d'informació, poder veure en un mapa visual de què va aquell contingut és tremendament útil, perquè et permet estalviar-te temps.
si voleu una anècdota, sempre em va fer molta gràcia. Vaig recular i vas veient tots els discursos, com em vaig directe... La guerra de Cuba. Veieu? Espanya, Cuba, guerra. Jo no ho sabia, eh? William McKinley és el president que hi havia llavors, ni deia. Però fixeu-vos com en menys d'un segon es processa la informació. És a dir, que quan vaig a una font d'informació pot ser un diari, una notícia, un congrés, una conferència, un blog, una revista, el que sigui, que és susceptible de ser explicada amb tags, amb paraules clau, i jo vaig aquí i vaig recabar això, art, disseny, moda, vaja, no m'interessa perquè estic buscant mercat hipotecari, i aquesta d'acabar, doncs mira, no ho sé però no m'interessa. Vosaltres, en la vostra comunitat dintre de Catalunya, teniu núvols de tags. Vale? A moltes de les pantalles apareixen núvols de tags per intentar ajudar-vos a descriure el tipus de contingut que podeu trobar allà dintre. I tags s'han fet servir tota la vida. Eh? Aquesta botiga va posar tags en lloc de posar títols. En lloc de posar Exportidos Pérez, que dius qui sap el que venen, va posar morcilla, longaniza, chorizo, cecina. Dius, vale, ja, sí, he acabat. Falta la d'anar setmanal. No sé on és. Tag també dona peu a un verb, que és el verb taguejar. Jo quan postejo, taguejo. Hi ha gent que quan posteja no tagueja, però en cas que ho tagueja com creu que ha de taguejar, si és que posteja. I és una conversa normal. He begut aigua. Fake. Fake és pirula, engany, mentida, estafa... Quan hi ha tanta informació pol·lulant per la xarxa, jo tinc problemes per discriminar, la mentida està molt... Tinc que detectar-la ràpidament. Quan jo detecto una font d'informació que no és fiable, la manera d'avisar-nos entre nosaltres serà dir, vigila que això és un fake. I tu has d'entendre que t'estan dient, desconfia d'això. Si fóssim trileros aquí de la Rambla, i estiguéssim en millor de les tres boletes, on està la boleta, on està la boleta? Quan algú diu aigua, tu saps el que vol dir, arranca a córrer que et pillaran. No hi ha ningú que quan li diguin aigua comenci, oh, aigua, aigua. Qui ho ha dit? Que hi ha aigua. Depèn de la font d'informació que m'ha dit aigua, jo, et pillen. Si diuen aigua no perds ni un minut. Hi ha mil oportunitats d'estafar guiris a la Rambla. No estiris aquesta. Si tu estàs navegant per una font d'informació i et diuen fake, no, hi ha milions d'alternatives per informar-te, no caiguis en un fake. Aquest és el telèfon mòbil que té d'Apple, l'iPhone. Quan Apple va dir que trauria un iPhone, la gent deia, oh, com serà el telèfon d'Apple, segur que és l'hòstia d'aquesta gent aquí i allà. Algú va publicar això i és una broma. Ah, que divertit. Però el que va publicar això és un pirulero. Algú va agafar el Photoshop i va agafar el que semblava un iPod i va fer que semblés un iPhone i tal. Si jo vaig pres la decisió de no comprar un mòbil per esperar aquest, en base a aquestes fotos, he pres una decisió enganyada. Algú de vosaltres ha fet servir alguna vegada un software, allò de l'Emule, un tema per baixar coses. Jo el faig servir, perquè cada cop que compro un CD legal, penso, i si el perdés? Llavors vaig a l'Emule i em baixo de seguretat una còpia de totes les coses. Que em va molt bé, perquè ideal, els he perdut tots, o quasi tots, no me'n queda ni un. Encara que les còpies aquestes les tinc. Quan la meva filla tenia 5 o 6 anys, o 7, no me'n recordo, li vaig baixar a l'Emule Blancanieves i los 7 enanitos. 800 megas. Va tardar 4 dies a baixar la pel·li. I quan ja la vaig tenir baixada, ja ho sabeu, no? Allà hi havia la Blancanieves, els enanitos que estaven, per cert, damunt de la Blancanieves, el festival allà. Al costat posava fake. Tan fàcil, posava fake. De les 30 còpies que havia de la pel·li, no et baixis el que diu fake. O sí. Llavors què pots fer? Pots fer cerques més explícites, eh? Si no t'he buscat Blancanieves ja pots anar fent més directe. Què és un CMS? CMS és el software que et permet que tu puguis tenir un blog i puguis publicar continguts a la xarxa, per exemple. No? CMS és, per exemple, e-justícia, que us permet que pugueu escriure i administrar els vostres continguts en una plataforma pública. No m'hi entretindré ara, però
en els blogs de...